El ple d'aquest mes de març va començar amb un minut de silenci per les víctimes de l'accident d'avió als Alps i la lectura de la nota de condol enviada a l'Institut Giola de Llinars del Vallès i a l'Escola dels Nois i Noies Alemanys. Acte seguit, a l'ordre del dia de la sessió, s'hi va afegir la moció per acollir el juny de 2016 la 34a trobada nacional de Trabucaires, que va ser aprovada per tots els grups municipals, exceptuant l'abstenció del Partit Popular. La resta de punts també van comptar amb les majories suficients per a ser aprovats. Entre aquests, hi havia dos reconeixements extrajudicials de crèdit, l'ordenança reguladora de la via pública o la resolució de les al·legacions a l'ordenança de la convivència ciutadana. A més, també es va acceptar la modificació propiciada per l'Arsal dels Estatuts del Consorci Local Re, l'ENS supramunicipal encarregat de la provisió de serveis de banda ampla. A la part de control, les preguntes van concentrar-se principalment en a la Ronda Oest, i l'encàrrec, el mes de gener, per part de l'Ajuntament de Cardedeu, d'un vídeo pressupostat en 3.600 euros. Aquestes factures corresponien a uns viatges que van fer els, la gent gran,